Hola, veus, Lleida, ciutat i 6 municipis del Segrià ja es troben oficialment confinats després que la consellera de Salut, Alba Vergés, i el conseller d'Interior, Miquel Buch, hagin signat aquest matí la resolució amb les noves mesures després que hagi rebut l'aval de la justícia. El Departament de Salut ha confirmat que hi ha una cinquantena de brots o agrupacions de casos actius de Covid-19 a la regió sanitària de Lleida. A més, alerten que la velocitat de contagi és molt elevada i insisteixen en que per contenir el virus, les úniques mesures contundents són reduir la mobilitat i la interacció entre persones, així com dur mascaret, mantenir la distància i higiene de mans. Salut també ha anunciat que ja s'han fet més de 6.000 proves PCR i que s'han contractat més d'una cinquantena de professionals entre metges, infermers o auxiliars administratius per reforçar els centres sanitaris. Alhora també s'ha reforçat el servei de rastreig amb mediadors i treballadors socials a l'àrea sanitària de Lleida. Avui també hem conegut dades concretes sobre la ciutat de Lleida i és que, segons la Pairia, els casos positius de coronavirus han augmentat un 41% en només una setmana, passant dels 381 casos confirmats la setmana passada a 539 aquest dimarts. Pel que fa a les dades de coronavirus a la comarca del Segrià, s'han registrat 138 nous positius respecte a l'últim balanç i ja n'acumula 3.585 casos des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa a la província, s'han detectat 199 contagis, amb el que ja són 5.808. Tots els nous casos s'han comptabilitzat a la plana de Lleida, 138 dels quals al Segrià. També hem de lamentar una víctima mortal més registrada al Segrià, amb el que ja són 245 morts des de l'inici de la crisi sanitària. Pel que fa a les altes, la demarcació n'acumula 1.422, 13 més en 24 hores. Destaca també que el govern de la Generalitat està preocupat per l'augment de contagis a la comarca de la Noguera i no descarten adoptar mesures per frenar l'increment d'infeccions per evitar que es repliqui el que ha passat al Segrià.